El Teatre Condal, al Paral·lel de Barcelona, s'ha vestit avui de gala, com en les grans ocasions, per acollir una de les estrenes més destacades de la temporada, el musical Golfos de Roma, la versió per primera vegada en català d'un dels grans musicals del gènere. Ivana Piñero. Sí, Toni, es tracta d'una producció colossal amb 1 milió d'euros de pressupost i que ara mateix és l'únic musical de gran format en català que es pot trobar a la cartellera barcelonina. Per això aquesta nit d'estrena s'ha convertit en tot un esdeveniment cultural d'aquest inici de temporada, amb molts convidats que no se l'han volgut perdre i que ja han entrat en aquesta funció que ha començat a les 8 del vespre, amb una companyia entregada perquè això sigui un èxit i amb un públic entusiasta que ha començat a aplaudir des del primer minut. I és que el repte és enorme. Golfos de Roma és una de les comèdies musicals més divertides de tots els temps, obra d'un dels autors de referència del gènere, Stephen Sondheim. I per fer-lo cal un repartiment a l'alçada. 26 intèrprets dalt de l'escenari, entre actors i músics, encapçalat per l'actor Jordi Bosch en el paper de l'esclau Pseudoulos, en el seu retorn al gènere dels musicals des d'aquell mític Spamalot del 2009. Una comèdia que és una successió d'escenes esbojarrades i inversemblants amb grans números musicals basada molt lliurement en les comèdies de Plaute. I és sobretot també un homenatge a les companyies de còmics que viatjaven per tot el país amb l'únic objectiu de fer riure i de fer feliç la gent. I és amb aquest mateix esperit també que Golfos de Roma s'instal·la aquí, al Teatre Condal, esperant connectar amb el públic i convertir en un gran èxit dels musicals també aquesta versió en català. Jo sóc espectador primer, abans que professional, de grans musicals, en aquest teatre Germans de Sang, per exemple, no? Aquests grans musicals en català que han connectat sempre amb el públic i crec que és important que es mantinguin, que es continuïn fent. Una comèdia molt, molt, però molt divertida, que de debò que la gent s'ho passarà molt bé, molt bé, molt bé. Perquè pensa que comença dient cap drama, aquesta nit, si és còmic, és millor. O sigui, que ja ho està avisant, o sigui, que còmic, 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 molta comèdia.